Hola! Campanya, jo em quedo a casa, però em quedo a casa per poc, eh? Perquè estem a punt de sortir, eh? Ja queda res. Per tant, no ens precipitem, aviat arribarà. Bé, la cançó aquesta la va demanar algú, també perquè va dir, esclar, estàs a Estats Units, Texas, country music, i cantes cançons de la Trinca. I la Trinca té una cançó country sensacional, que és aquesta del Com el Far West no hi ha res, de l'any 81, del disc nou de Trinca. Aquesta cançó, com es diu avui dia, aguanta perfectament el pas del temps, perquè ja veureu que la lletra és superactual. Superactual. Jo la canvio molt poquet. El que sí que faig és posar-li, una mica per adaptar-la, el ritme de Johnny Cash. Johnny Cash era un senyor que sempre tocava vestit de negre, molt seriós, amb una veu de baix, i la majoria de les seves cançons fa la sensació com d'anar amb un tren d'aquells de vapor de fa molts anys, o de rodalies actual, que més o menys és la mateixa velocitat, però no, els de vapor crec que anaven més ràpid. No, el ritme Johnny Cash seria una cosa així, seria... no sé. Eh, que sembla una mica com que anem amb tren dels d'abans. Bé, doncs això, el que fa les estrofes, i la tornada, aleshores, serà una mica com si anéssim a cavall. Ja veureu que llavors canvia el ritme i la cosa és més pausada encara. Els de la Trinca, quan mireu vídeos per YouTube, us ho recomano molt, anaven per cantar aquesta cançó disfressats d'indis, tots tres, però jo he buscat per aquí, però no he trobat enlloc cap disfressa d'indis, curiós, eh? Enlloc. I llavors, per fer una mica de tretzo, doncs, el barret de cowboy, que no seria el més adequat, però, bueno, per fer una mica de... festa major amb la cançó aquesta. Com el Far West, no hi ha res. I diu així. 1, 2, 3, 4. Diu que hi ha una tribu d'indis a l'oest americà que té alguna retirada amb el poble català. No hi ha tribu més ufana sota la capa del sol. Són i seran gent apatxe, tant si es vol com si no es vol. Ha rebut per totes bandes, però endavant que no ha estat res. Per la seva mala estrella és el pupes del Far West. Tots sabem, segons la història, que aquesta tribu, pobrets, quan arrifen garrotades, tenen tots els bitllets. Que lluny és el Far West. Que bonic és Austin, Texas. Com el Far West no hi ha res. Invasions de tota mena ha sofert contínuament, però una de les més sonades l'ha tingut darrerament, la del general Frankuster i un grapat de caps i grans. Ara fa 30.000 llunes, més o menys uns 80 anys. La primera zagaiada de l'infame general fou prohibir la seva llengua i la dansa ritual, i enviar els casaques blaves a colonitzar els nadius i arrencar la cabellera als elements subversius. Que lluny és el Far West, que bonic és Austin, Texas, com el Far West no hi ha res. Però la mort del general, el del cellos de correus, ho deixà tan ben lligat que manen els seus hereus per poder canviar-ho tot. Però que tot seguís igual, van muntar unes eleccions per distreure el personal. I quan la tribu amb eufòria desenterrant la destral engegava a fer punyetes el famós seny ancestral per parar el cop de moment i presidir la reserva de l'exili, arriba un jefe que tenia en conserva. Que lluny el Far West, que bonic és Austin, Texas, com el Far West no hi ha res. I per asserenar els ànims d'aquest poble tan tossut es firma un tractat de pau
que li diuen l'Estatut, però com sempre passa al cine, a l'hora de la veritat, els tractats amb rostres pàl·lids només són paper mullat. I ara es volen tirar enrere perquè diu que som un cas, que quan se'ns dona un ditet ens agafem tot el braç, i de tant que ens recomanen prudència i moderació, ja no estem desencantats, ara estem cagats de por. Doncs no volen que fem l'indiu i amenacen cada dia que vindrà si no estem quiets el set de cavalleria. Que vindrà si no estem quiets el set de cavalleria. Que vindrà si no estem quiets el set de cavalleria. Vinga, doncs res, a punt ja per sortir de casa. Molts ànims, molts petons, moltes abraçades i fins ben aviat. Adéu!